Segons han captat ses càmeres el dia de la seva desaparició, Escalante va anar a Càritas on va fer ús de serveis de bugaderia i dutxa. Allà va coincidir amb un dels detinguts que va ser posat en llibertat amb càrrecs que la va mirar fixament però amb qui no va creuar paraula. Durant el migdia i la tarda es veu com la desapareguda passeja pels passeig de les de Sant Antoni per on passen també els altres detinguts. No és fins a les sis i mitja de la tarda que es veu a Núria acompanyada dels principals sospitós, sembla que bevent d'una botella i passejant de sa mà per l'avinguda Dr. Fleming de Sant Antoni i a les set i mitja és la darrera vegada que se'ls veu junts. Des d'aquell moment s'ha acusat a aparèixer les imatges en una actitud nerviosa i vigilant. Des de les vuit i mitja de la tarda fins a les tres de la matinada els principals sospitors caminen diverses ocasions pels passats, primer amb una bossa i una maleta, després amb un ciclomotor. I a les cinc i mitja de la matinada és quan apareix Serenal per primera vegada amb un carret de sa compra i un embalum dins que, segons les investigacions, podria ser escós de l'alcaldessa desapareguda. A ses imatges es veu com s'acusat tira d'escarretó amb dificultat. El recorregut sembla que acaba a prop de casa seva, on s'ha cercat el cos de Núria Esther Escalante durant mesos sense èxit.